fer un mini viatge pel cor del riu Xúquer. Els penya-segats, el verd de la vegetació i el soroll relaxant de l'aigua dolça fa d'esta ruta una experiència única. I atenció, perquè només es pot explorar en barco. Avui els convidem a disfrutar de la natura com a mitjà de transport, una embarcació, i la via, una de les rutes fluvials més verges del nostre territori. El punt d'eixida és Cofrentes. Per davant tenim 14 quilòmetres de recorregut pel riu Xúquer. Un paisatge reservat per a uns pocs. Se me pone la piel de gallina, a mí todas estas cosas me emocionan. La naturaleza es bella y bueno, hay que disfrutarla. Esta és la nova embarcació que travessa les aigües del Xúquer per la comarca de la Vall d'Aiora. Busquen dinamitzar el turisme d'interior. No solo creen que esto esté tan cerquita de Valencia. La gente también se cansa un poco de sol y playa y ahora busca la zona de interior. Y ya no hablamos de la gastronomía. Penya-segats escarpats, castells abandonats i més d'un animal salvatge habiten este paratge només accessible pel riu. Un viatge de somni a través d'un dels paisatges naturals menys explorats de la nostra comunitat.